περιορισμένο στην κυρία. Δώστε σπαρτάνων ή αγγουζέ στην Ισραήλ. Εσύ δεν τρατή μου. Τα τουλάχιστον τα σπαρτανά, να μην βάζει τον κόντρα. Τι να βούλγει σε το άκρο το ρότι, μαμά. Για τα σπίτια, να μπα παρήξει. Ξέρεις τα πράγματα, παιδί. Δεν θέλει να σε παντάρει. Δίκαξε. Κέφε. Νόση. Για πέμψε. Νο. Estas cosas han de resoldre el talent. En quant han de treure el queixó. Bé, i tot. Hem de trobar una solució. No hi ha més cap. M'havies dit que l'opinió de la gent no t'importava. Li demanaràs perdó? A la Franca? No, a la teva mare. Les ofès profundament. Has fet patir molt. Nielka? I Franca? Me n'encarrego jo. I et demano perdó. Et demano perdó, mare. Però espero que Déu no et perdoni mai. Ho veus? Encara ho has fet. Són petites seqüeles d'una malaltia que ja està curada. T'hi casaràs? Seré com he de ser. Tornaré a anar de putes, tal com voleu. Seré un home com cal. Fins que et casis amb la dona que et cal. Sí, amb la dona que em cal. Déu meu, deixa'm que s'escolgui. Ara el problema és ella. Em dones carta blanca? Què penses? T'ha de marxar! M'han cridat, oi? Benvolguda t'ha de marxar. Hi ha novetats. El senyor es visca ja no es pensa que és el fàcil. Què? Però si fa un estonell mateix ho ha dit aquí solenament. Ha canviat d'idea. I ara? Una altra víctima innocent. I no permet que sacrifiqui una criatura. Ningú no ha parlat de sacrificis. Són persones decents i les pensem indemnitzar. Però una cosa és el casament i l'altra els diners. Ni els diners... No fa mal. Se vol altra mare... Hauria despedit a la noia sense contemplacions. Nosaltres, en canvi, mirem pel seu futur i estem disposades a pagar. Reconegui, benvolguda, t'ha de ratxola, que al món no hi ha gaire gent així. Sempre que és una família com diu... Vostè ho ha dit abans. Els diners, tot ho podrà. Quan Hanka tingui un matalàs ben ple, ningú el trobarà. Pot ser. Doncs què li semblaria? Vostè em perdonarà que li expressi la seva vida. Però ha arribat aquest punt. Penso que perdria el parell. Però siguin raonables. Tot això ho fem per bona voluntat, no per obligació, m'entens? Anem. Només els diners són la raó i la força.
conseqüències, ja t'han fet prou mal. Deixa-ho córrer, padrina. Deixar-ho córrer? No, no s'ho mereixeré. Jo parlaré per tu i tindràs l'aixovar que et correspon. Senyora, ella una broma. I Frank ho sap molt bé. Hi ha testimonis, il·lustríssima senyora. Ah, sí? Vostè ho diu, senyora. Però com vols dir això? Calma! Ara ja no parlem de matrimoni. El senyor Smithson va restar a Hunter una broma de bon gust. Es tracta de saber com s'ha de conversar. Penses unes 20 o 30 corones? Doncs jo... Vostè calli, padrina! És espaviar sol. Oi que volen pagar? Doncs que pagui! Mireu com s'ha despertat la mosca morta! Sí, que pagui. No van fer del que van fer? Doncs que pagui! I si no anem als tribunals i a més d'esquerra no se'ls veurà! Senyor, és que pagui! Que són capaços, eh? Per favor, no cridis. No sé que ningú busca la mateixa pietat que vostès han tingut a mi. Què ha de fer? Accepta el que demani. No vull estar-nos. I es pot saber quin preu té la teva pietat? 1.000 corones. Què? 1.000 corones de mi. Em volen matar! Paga'm, val més. Sí, el meu no, val més. Renuncia per escrit a qualsevol altra indemnització? Sí. No ens vindrà a molestar mai més. Jo no. I espero que ell no vingui a molestar-me a mi. Si ho fa, serà que jo ja no seré d'aquest món. Vinc i signarem el document. Tranquils. No n'aprenc res, gràcies a Déu. Ja sé com és.